deixem de romantitzar, si us plau, els amics invisibles. El 99% de vegades són frustració assegurada. I més si tu ets una persona que et curres els regals. Com a víctima dels amics invisibles, us porto consells per si no tens ni idea de què regalar. Per sort ha vingut una tendència justament en aquesta època de l'any, més o menys, bueno, ja fa temps, sí, però no està caducat pas si regales ara un Sony Angel. Que de fet és un gran exemple de típica cosa que tu no et compraries o que si et compres et fa mal gastar-te els diners, però que et faria molta il·lusió que et regalessin. Partint d'aquesta base també pots fer altres coses, no sé, per exemple, un moneder, un estoig. I amb això ben enllaçat, doncs l'altre motiu per pensar en un regal, no?, per d'amic invisible, regala alguna cosa útil. O sigui, si tu no saps què regalar, perquè a lo millor tu esperaves que et toqués la teva amiga Paula, però resulta que t'ha tocat típic nen de la classe que no has parlat mai amb ell i no saps què caram li podria agradar. Que segurament, molt probablement, sigui el mateix que té l'estoig trencat, els bolis mossegats i sense tap. Doncs ja saps què regalar-li. Li regales un estoig i uns boli Bic. Ai, potser no és el millor regal, però ho agrairà fins que torni a perdre els bolígrafs i tinc l'estoig ple de típics, però això ja no és cosa teva. I si veus que al regal li falta alguna cosa, sempre pots suplir aquesta falta amb personalització. Fas una targeta, li poses una fotografia, etc. Espero que us hagi servit i ens veiem a la pròxima. Gràcies, love you!